INCA ha acollit la primera trobada del municipi mallorquins en gestió pública de l'aigua. Aquesta reunió, convocada pels ajuntaments de Palma, Pollença i INCA, ha servit per establir un primer contacte entre els ajuntaments i per avançar en la creació d'una xarxa supramunicipal de coordinació, intercanvi i feina conjunta. Sorges quan se m'ordemana que formen part d'una associació de subministradors privats d'aigua de Balears i nosaltres consideram que hi ha motiu més que de sobres per crear una associació que agrupi aquells ajuntaments, aquelles empreses públiques que fan gestió pública de l'aigua. Crec que tenim en comú molts aspectes. Primer, un plantejament de l'aigua com a servei públic independentment del lucre, com a la necessitat de coordinar molt, d'aprofitar un poc les experiències, la tecnologia d'aquells municipis que fan gestió pública de l'aigua i pensant que la gestió pública pot ser, i de fet és en alguns casos, més eficaç que la gestió privada. En aquesta reunió s'ha acordat la creació d'una xarxa que serveixi per defensar i visibilitzar la gestió pública de l'aigua, que sigui un àmbit de reflexió i intercanvi. Jo crec que el futur és cooperar i siguen grans o petits, tots els ajuntaments han de portar en aquesta cooperació perquè en el final l'aigua és un recurs comú que no coneix fronteres, les aigües de Mallorca tenen fluxes que van i venen i per tant han de cooperar per garantir el subministre en els futurs, en les generacions futures de l'aigua. Així mateix, s'ha d'establir com a objectiu donar suport a aquells municipis que es plantegin remunicipalitzar la gestió de l'aigua. S'ha passat la legislatura, varen lluitar moltíssim perquè l'aigua ha continuat sent un recurs públic, que no ho dugués des d'una empresa privada, però jo crec que avui es posa en comú, en aquesta primera reunió, doncs totes aquestes mancances, necessitats, tots els recursos tècnics que tenim dels diferents ajuntaments, doncs per posar en comú aquestes diferents situacions i ajudar molts entre tots, no? I tenir una veu única doncs davant les altres administracions per demanar sobretot ajuda i sobretot suport per poder mantenir aquest servei públic garantit a cada un dels nostres municipis. La intenció de la plataforma és debatre qüestions com les subvencions, les polítiques de preus, la importància de les inversions en infraestructures o la disponibilitat de recursos econòmics procedent del cànon, entre d'altres temes.